Bon dia i bona hora. Com cada divendres hem preparat per aquesta mitja horeta escassa que passem amb tots vostès un seguit d'idees que esperem que els ajudin a passar més agradablement aquest cap de setmana. Per aquests suggeriments que els volem fer contem amb l'ajut inestimable d'una de les millors actrius de casa nostra. Contem amb la presència de l'Anna Lizaran, que em mira així perquè no està massa segura del que vaig a dir o de si ho diré massa gros i s'haurà de posar vermella. Això que acabo de dir realment no és un compliment. Jo només faig que abundar amb l'opinió de la crítica teatral que coincideix, penso que unànimement, en afirmar que, a part que ets una de les millors actrius, que estàs en un gran moment de la teva carrera professional. El que passa és que sí, de fet és una carrera de competició amb algun aspecte, no? També. De totes maneres, l'Anna no és d'aquelles actrius o d'aquells artistes en general que fan la seva carrera a base de sortir en primeres pàgines per escàndols i problemes i coses d'aquelles, sinó molt calladament, molt segurament, em penso jo que també. Per això potser també fa que a nivell popular, a nivell del carrer, no siguis tan coneguda com potser ho hauries de ser per la qualitat de la teva feina. Tu ho creus, això? Sí. En el teatre, a casa nostra, doncs no hi ha grans masses de gent que hi vagi i la gent de teatre, els actors, no poden ser populars en el sentit ampli de la paraula, populars. Hi ha una gent, i concretament nosaltres en el lliure, que és més popular el lliure com a teatre estable, com a companyia, com a local a Gràcia, que no pas com a individus personals. Ja figuren alguns, ara més, els directors, però queda la cosa com més el lliure que no pas els noms per separat. Potser perquè la idea o la concepció del lliure amb què es va arrencar el lliure era molt nova en el nostre país, però de totes maneres, encara que personalment penso que la qualitat i la popularitat no sempre van unides, el nostre país és un país de grans actors que no són grans noms a nivell popular. Això professionalment tu creus que perjudica, però, d'alguna manera? No, no crec que perjudiqui. Jo no crec que pugui variar l'anada al teatre o no. Lògicament, a l'actor, com a actor i per debilitat d'actor, li agrada ser reconegut, li agrada, doncs, una certa popularitat, però no massa. O sigui, jo em sembla que la que tinc a mi ja m'està bé, perquè tu deies, la feina calladament, escàndols tampoc tinc temps de fer-los, perquè ja m'agradaria fer-ne algun de tant en tant, però és que no tinc temps perquè treballem realment moltes hores. Mira com tinc la veu i vam fer 2 funcions, durant el dia assagem quan no representem i realment carrera, salta de balles, el que vulguis. D'on et ve, doncs, tu la passió per al teatre? Perquè és això que deies, no? El nostre no és un país al que la gent vagi massivament al teatre. No, no sé si amb tu en una altra ocasió ja ho havíem parlat, això, que jo crec que Catalunya, sobretot, i potser Barcelona, agrada més anar, o sigui, fer el teatre, mira, veus? Que anar-lo a veure, sí. I aquí, amb aquesta passió, em comença la meva passió, el teatre, la passió d'Esparreguera. Allà vaig començar jo, als 6 o 7 anys, fent alguna criatureta d'aquestes, en el Sermó de la Muntanya, que sembla ser això, exacte. D'aquí em ve la passió, el teatre, i aquí comença. D'alguna manera sempre es diu que els actors, la seva feina és un autèntic viacrucis. Quin ha estat el teu fins a arribar al teatre lliure? I aquesta vegada la broma era inevitable gairebé. Ara he tingut com un flash increïble veient aquestes escenes. Doncs el meu viacrucis va començar amb la passió d'Esparreguera, després en Esparreguera, a part de l'època de Quaresma que es feia la passió, etc., hi havia com 2 o 3 companyies amateurs que feien teatre durant els mesos, per Nadal o en festes així una mica assenyalades. I d'aquí va començar tot. Vam formar un grup que es deia el GOC, després vaig venir a Barcelona al Centre d'Estudis d'Expressió, que dirigia en Montanyès i en Boadella. D'allà va sortir Comedians, soc membre fundadora de Comedians i vaig estar 3 anys amb Comedians. Després a l'ECOC, a estudiar 2 anys a París, a l'escola Jacques Lecoq. I després ja ve el fenomen lliure. A París m'escriuen que s'estava gestant el lliure i comencem
i aquí ja ha estat el convent, perquè el llibre realment ha sigut un convent per mi. De totes maneres, pel que veig, ets afeccionada a emprendre aquesta mena d'aventures, perquè del llibre també se'n pot dir que n'ets sòcia fundadora, i una de les persones que, a més, hi has tingut un treball més continuat, tret d'escasses obres, gairebé has participat a totes. Sí. Jo recordo, a part dels títols que jo pugui recordar personalment, des del Camí de nit, que va ser la inicial, fins a Leon Silena, La nit de les Tríbades, La vella Helena, penso que això va ser un dels teus grans papers, La vella Helena, El balcó, en fi, fins a arribar a la d'avui, perquè si no hauríem de fer gairebé la llista de totes les obres del llibre, que és El vostre gust. En veiem un trosset perquè la gent que encara no hi han anat facin boca. Ah, va, jo també ho veuré. Se déchire quand le navire s'en va, il emmenait avec lui la douce aux yeux si tendres qui n'a pas su comprendre qu'elle brisait votre vie. L'amour, ça fait pleurer, comme quoi l'existence, ça vous donne toutes les chances pour les reprendre après. Allez, venez, Milord, vous avez l'air d'un môme, laissez-vous faire, Milord. És igual, si el teu amor per mi tingués el tren perfecte del meu amor per tu. I bé, m'oblidaré de la meva condició actual per alegrar-me de la vostra. Vos sabeu que el meu pare no té altre fill fora de mi i no fa cara de tenir-ne més. T'ho prometo, quan ell mori, tu seràs la seva hereva, perquè el que ell ha pres al teu pare per la força, jo t'ho tornaré per l'afecte que et tinc. Ho juro pel meu honor, i si trenqués aquest jurament, que sigui convertida en monstre. Així, dolça rosa meva, rosa estimada, estigues contenta. Ho estaré des d'ara. Vull estar-ho, cosineta. Inventaré jocs per riure. Què et sembla? Si juguéssim a enamorar-nos. L'obra que estàs fent ara, però, és una mica cansada, no? Això de tenir que fer pràcticament 2 papers i, a més, estar sempre a escena, no et deixa molt fatigada? Sí, totes les obres fatiguen una mica. Aquesta potser el que requereix és que estiguis molt fresca, molt meravellosa, recitant tota l'estona. El vers és més difícil que quan pots parlar normalment. Sí, és cansada, però vaja. Escolta, què és més cansat, fer d'home o de dona? És més cansat fer de dona. Sort que dura menys estona, però aquell vestit tan immens pesa no sé quants quilos. En canvi, quan vaig d'home, vaig amb sabata plana, amb bota, és més pràctic. Potser és més cansat de qüestió de veu, perquè l'haig d'impostar una mica i fer-la més gruixuda i cridar una mica més i fer els gestos una mica més bruscos. I amb la dona tot és més fi. Més suavet. Però no sé. Escolta, i després què fas? Perquè acabar una funció així i anar-te'n cap a casa, què fas? Te'n vas a passejar? Treus aquest xicot? Aquest el trauré demà al matí, perquè ara està més agotat que jo. No, ara, lògicament, quan acabes una representació, estàs essent, ficar-te al llit és gairebé impossible. Sortir de copes i tot això, hi ha dies que et va bé, però hi ha dies que no pots perquè realment estàs cansat. Llavors jo el més pràctic que tinc és arribar a casa i posar-me un vídeo i tranquil·litzar-me un moment fins que m'agafa la son i me'n vaig a dormir. De totes maneres, és un tipus de vida que no et deu deixar massa estona. I, per exemple, a més, un tipus de gos així requereix un entreteniment, no? Una mica de temps per ell. I vosaltres teniu el costum de que quan esteu fent una obra ja n'assageu una altra. Sí, nosaltres per la tarda, normalment, a la tarda s'assaja la propera. En aquest cas, els del llibre, avui han començat precisament a assajar aquesta tarda Els fills del sol, de Màxim Gorki, i jo, com que aquesta vegada no puc participar en l'obra d'ells, doncs per no perdre la costum, estic assajant amb en Josep Maria Flotats, que també agafo l'horari
de les 2 de la tarda o del migdia, com se digui, que no sé mai, i les 2 fins a les 8, a les 8 paro, faig un mos i vinc aquí a maquillar-me per sortir a les 10, per acabar ara, per anar-me'n a casa, per demà de matí llevar-me i passejar aquest monstre, i després dinar una mica i anar-me'n a assajar amb el flotant. Torna a començar, això vol dir que no tens massa temps lliure. No, tot el temps meu és lliure. Sí. Encara sigui un joc de paraules. Una cosa, tu no notes que el fet de les persones que surten i s'ocupen dels seus gossos facilita un tipus de relació en el carrer que normalment la gent que anem sols doncs no tenim? Sí, passa. Ai, que maco, que no, que amb què el cuides, on el rentes, on el portes, ja t'ha agafat això, no? Amb què el raspalles? Jo que a vegades em passo mitja hora, tu que raspallant el gos. Quan els casem? Un dia d'aquests sí que n'hauríem de parlar, però això serà el proper programa. Ja ho veuen, pensin-s'ho abans de tenir gos, que és una cosa que dona molt d'entreteniment, però també una certa feina. La feina que vam tenir per fer-lo sortir, Ara ho hem de reconèixer, que no sempre estan tan ben posats i tan macos, allò en plan de figureta. De tota manera, l'afgà és un gos pacífic, de moqueta, que jo en dic. Sí, més aviat sí, allò molt fiero no és que ho sigui. Anna, el teatre lliure, la concepció, sobretot física, del teatre lliure que trencava amb la típica concepció del teatre a la italiana, va acostar a la gent, a l'actor i l'actora a l'espectador, també, en certa manera. Ho notes tu quan estàs interpretant el contacte amb la gent o t'és indiferent pensar que hi ha aquelles alguns centenars d'ulls pendents de cadascun dels teus gestos i tan a prop teu? I tan a prop. Això és... No, evidentment no passa desapercebut ni molt menys. És un avantatge perquè hi ha una economia de tot. Quan actues en un escenari lluny, t'has de multiplicar d'una mena de manera. En el lliure hi ha més economia de tons, de gest, perquè tot queda molt a prop. I al mateix temps hi ha la gran por que no tens la quarta paret per protegir-te en un moment d'un petit fallo que som humans i que pot passar, o que se t'escapi el riure, o qualsevol cosa d'aquestes. I a vegades la gent, al mateix temps que t'ajuda molt, si la tens tan a prop i pots connectar tant amb ella, hi ha moments que realment fa més impressió que actuar a la italiana en un escenari allà lluny. M'imagino que això, sobretot, el que deu dificultar és, per exemple, si no tens una molt bona relació amb els actors, bona en el sentit de l'escena, del que estàs fent, que potser en un moment determinat et pots sentir més de la banda de l'espectador que de la banda de l'actor que t'està donant la rèplica o coses d'aquest tipus. T'ha passat alguna vegada? No, en el lliure realment som una gent... Sou tots bona gent, No, que n'hi ha de dolents. No. Em refereixo que la lluita pel divisme no hi és. Hi ha molt companyerisme, fa 8 anys que ens coneixem, treballem moltíssim, hi ha poc temps per petites cosetes que hi són, perquè lo normal és que hi siguin, si no, no seríem humans i no tindríem sang a les venes. Però no, realment hi ha bastant companyerisme i ens sentim molt apoyats uns dels altres. De totes maneres, em penso que aquesta proximitat, aquest contacte gairebé físic, deu haver generat alguna altra anècdota. Ens en podries explicar alguna, si és que realment n'hi ha hagut alguna? Sí, el que passa és que les anècdotes aquestes, les batallites, que se'n diu, d'escenari explicades així, queden una mica sosses. No, fins i tot penso que potser alguna vegada t'has trobat que algú t'hagi trepitjat el vestit mentre estàs actuant. Sí, i caure, precisament a l'estrena de La Bella Helena, al moment de sortir a saludar, que portava una mena de cua, doncs un actor em va trepitjar el vestit i plaf, vaig caure en planxa. Es va salvar com es va poder. D'anècdotes, n'hi ha una concretament quan feia La Bella Helena que quan s'acabava la representació i la gent s'esperava allà als camerinos a baix, esperant que baixessin els actors, jo normalment baixava en plan més còmode, perquè portava aquells talons tan alts, i em preguntava molta gent, volem saludar la Bella Helena, on és? Jo deia, soc jo, i deien, oh, no, i deia, bueno, em quedava com una mica contenta perquè havia lograt, si més no, la màgia del teatre, de poder demostrar el que no era allà dalt, però al mateix temps una mica decepcionada.
Abans dèiem que, malgrat que el teu ritme de treball és molt intens i que no et deixa massa temps no laboral, alguna que altra cosa deus fer en aquest temps no estrictament laboral. Què fas durant aquest temps que, malgrat tot, encara pensem que et queda? Vols dir com em queda? Bé, com que la meva feina és bastant nerviosa, la cosa de teatre, es necessiten unes aficions molt tranquil·les. Tinc aficions que no són tan tranquil·les, però unes sí, per exemple la música, la lectura. M'agrada molt llegir i m'agrada molt llegir mentre ho faig en èpoques 2 o 3 llibres, que siguin molt diferents i que siguin molt... que m'aportin coses molt diferents. Per exemple, ara he acabat de llegir El mirall trencat, de la Mercè Rodoreda, que és un gran llibre, una gran novel·la, de la qual jo penso que se'n podria fer una pel·lícula bastant important. És molt... retrata una Barcelona molt interessant i una societat bastant desconeguda. I llavors també m'agraden molt els Durrell. Els Durrell són els 2 germans, el Gerald i el Lawrence Durrell. I m'agrada sobretot el Gerald perquè fa una literatura molt divertida. Aquest llibre, concretament, Mi família i otros animales, està en castellà. No sé segur si està traduït al català, però jo l'he conegut en castellà i m'agrada molt. El Bichos y demás parientes. M'agrada molt perquè a mi m'agraden molt les bèsties. Tinc un gos i m'agraden molt els animals i les plantes. Potser si no hagués sigut actriu em hagués agradat fer biologia o alguna cosa d'aquestes. I després també m'agrada molt llegir Agatha Christie, per què no? Per desinfectar, per desintoxicar. És un llibre que alguna gent els qualifiquen de menors, però jo trobo que són molt divertits, molt teatrals, retraten els personatges molt bé i a mi això ja en dic prou. I és una llàstima que la Agatha Christie no estigui traduïda al català. No estic molt segura si n'hi ha. Jo no n'he trobat mai cap i m'he tingut que conformar a llegir-los en castellà també. Encara hi sou a temps. Aquesta tarda o potser demà al matí, donant un tomb per Barcelona o per qualsevol altre lloc, podeu anar a la llibreria i adquirir algun d'aquests llibres que segur que us faran passar una bona estona. Anem a seguir, però, inspirant-nos en coses que es poden fer en el temps lliure, seguint les indicacions del que fa l'Anna amb el seu poc temps. Què més fa l'Anna? I la música, esclar, la música. Com podria fallar la música? Jo trobo que la música és de les coses més importants en l'art. Marca molt un moment, marca molt les modes, les èpoques, qualsevol instant. I a mi la música m'agrada, doncs, des de Wagner, a Tristan i Isolde, que adoro aquesta òpera, a l'Edith Piaf, als Beatles, a l'Antonio Machín, per què no? I en Rossini, que l'estic com descobrint ara. En Rossini m'agrada molt perquè trobo que és un compositor molt simpàtic, molt alegre, i que concretament amb l'Stabat Mater, que és com un cant a la Verge una mica trist perquè està allà als peus de la creu, ell ho sap fer amb una gran simpatia. O sigui que la música m'agrada molt. Em relaxa. M'ajuda inclús a estudiar alguns papers de les obres que faig. També tinc l'afició de la videomania, que en diuen. Pel meu horari, moltes coses de la televisió no les puc veure, i sobretot les pel·lícules i els cicles que fan, com ara, per exemple, aquest d'en Buñuel que estan fent, que m'interessa molt, i llavors, com que estic actuant
en el moment que ho estan donant per la tele, poso el vídeo i quan acabo la representació, a la 1 de la nit arribo, em prenc alguna cosa i em poso la pel·lícula, fins que m'agafa la son i me'n vaig a dormir. A propòsit de vídeo i sobretot de cinema, el teu pas pel cinema no ha estat massa extens. Em penso que has fet poques pel·lícules. Com és això? Tu potser és que no t'agrada massa fer cine? Sí, que m'agrada, però no hi ha hagut propostes, realment. El cinema és un camp potser encara més difícil que el teatre a casa nostra. De totes maneres, de les poques incursions que, com deia l'Anna, que ha fet en el cinema, anem a veure'n una. Y era necesario seguir viviendo. Hasta el lunes. No sé dónde tengo la cabeza. Otra vez me olvidé de comprar el aceite, señor Antonio. Señora Natalia, espere. Ay, cuando no es el azúcar, es el aceite. No sé, yo con todo eso del racionamiento me hago un lío y me olvido de comprar las cosas. Y luego vuelvo y ¡pam! No queda nada de lo que necesito. No se preocupe, ya se lo apunto. ¿Lo ve? Me he traído la cartilla del tabaco. No se preocupe, mujer. Ay, Dios mío. Tengo algo para usted. Unos caramelos para los niños. Podría venir mañana por la tarde. Quisiera hablarle de unas cosas. L'han reconeguda? Sí, home. L'Anna era la compradora despistada. El que passa que hi havia un embolic d'idiomes. He quedat gelada perquè jo m'ho van filmar en català, t'ho juro. I això estava en castellà i subtitulat en subtitulat en francès. francès. Bé, ja se sap, a casa del ferrer, com es diu allò, en casa el herrero cuchillo de palo. Malgrat que Televisió n'és coproductora d'aquesta sèrie que era La plaça del Diamant. Bé, quan ho passem nosaltres serà una sèrie, això era la pel·lícula. Tu és que parles molts idiomes, però... No, jo parlo el català i el castellà molt malament. Bé, Anna, jo, per lo que he sentit aquí, no ho crec, però vaja, de totes maneres, ja que el cinema, de totes maneres, penso que és una de les teves afeccions, pel que ens deies abans, recomana als nostres espectadors una pel·lícula per anar a veure aquest cap de setmana i que deixin una estona tranquil l'aparell de televisió. És que si no es gasta, més que per res és per això. Una pel·lícula que t'hagi agradat fa poc o que vulguis anar a veure. Juegos de guerra. Juegos de guerra. Juegos de guerra. 30 segundos para el impacto. Estamos con vosotros, muchachos. Hemos tomado todas las precauciones posibles. ¿Preparado para lanzamiento? Sí, señor. Sigan en contacto por este canal. 20 segundos. Estaremos a la expectativa. Diez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Impacto. Aquí Crystal Palace, ¿siguen ahí? Quina pel·lícula d'emoció, no? Escolta, em sembla que ens han destruït a tots, però... No, aquí està la gràcia. Ah, bé, menys mal. No expliquem al final, doncs, perquè si no val la pena veure-ho. De totes maneres, si a algú no li agrada ni llegir ni escoltar música, potser perquè està tancat tota la setmana i el que té és ganes de sortir a passejar, també els podem recomanar que vagin a donar una volteta per Barcelona. Té coses molt maques per descobrir encara. Clar que amb això nosaltres ja estem en avantatge, perquè els que vivim a Barcelona, però si no, doncs una excursioneta. Total, aquí són poca gent, no venen uns quants centenars, uns quants milers més. Tu què recomanaries com a lloc per passejar, com a indret que tu coneixis molt bé i que potser t'agradaria que l'altra gent també coneixés? A mi les Rambles, el barri gòtic, veure el mar, ja que el tenim tan a prop, encara que estigui brut, però s'ha de mirar del costat bonic. Tu ets una passejadora, ets una gran passejadora, t'agrada? M'agrada molt veure la gent, sí. Veure la gent? I les coses.
Barcelona, totes les ciutats tenen coses que val la pena descobrir. I si més no, doncs si no es descobreix res, potser es passa una bona estona o es coneix algú que val la pena. Per què no fan una cosa? Si troben algun lloc que no coneixien i els agrada, per què no ens ho diuen? Així ho podrem dir a tots els altres. Gràcies per estar amb nosaltres, gràcies a l'Anna, que ens ha ajudat a passar una bona estona i a conèixer més de prop un personatge important del nostre teatre, de la nostra cultura, i els esperem el proper divendres i, si pot ser, que ens expliquin alguna cosa que hagi valgut la pena, que la puguem transvertir als altres espectadors. Gràcies i adéu-siau.